Aquesta exposició denuncia les situacions de por que han de patir les persones per totes les situacions de violències, sobretot en els conflictes armats. Moltes persones han de refugiar, veuen com les seves cases són destruïdes, els seus hàbitats, els seus camps, en concret de l'ús de les armes, en el que s'anomena el cicle econòmic militar, que és el cicle que tenen les armes des que se decreta la seva producció amb una despesa fins a l'ús que es fa en els conflictes armats i en les conseqüències que tenen de destrucció. L'exposició forma part d'un projecte del Fons Valencià per la Solidaritat que es diu el Municipis per la Pau. És un dels projectes que desenvolupem dins de l'àrea d'educació per al desenvolupament de l'entitat, que és una entitat que està formada per ajuntaments i mancomunitats de tota la Comunitat Valenciana. Són 142 ajuntaments i 8 mancomunitats en l'actualitat. Aleshores, la Vall d'Uixó és un d'aquests 142 municipis i per això hem dut el projecte així. És un projecte que ja fa aproximadament 8 anys que tenim en marxa i és un projecte en el que intentem treballar dins del marc de l'Agenda 2030 de les Nacions Unides, l'ODS número 16 relatiu a la construcció de societats més justes, societats en pau.